Bueno, estimats i estimades, avui us porto un poemari, que és el Pitó d'en Guim Valls, i us donaré 3 motius perquè el llegiu, perquè realment m'ha semblat un llibre excepcional, un poemari de primera. I el primer motiu és perquè és una reconstrucció del mite clàssic grec de la Pitó, des que neix la serp monstruosa fins que Apol·lo la mata i conquereix l'oracle de Delfos, o sigui que és un llibre per tots aquells a qui us agradi la mitologia. Després, el segon argument és perquè en Guim és un poeta excepcional, em sembla un dels pocs poetes que m'interessen de la meva generació. És un poeta jove però que ja té 3 llibres a les seves espatlles i cada llibre és millor que l'anterior. Aquest realment em sembla el seu millor poemari. El tio controla la seva tècnica i domina el vers lliure, el poema en prosa, el decasíl·lab, ho controla tot, és un poeta de primera. I la tercera és que l'edició és preciosa, hi ha una cosa que jo no havia vist mai, que és, no sé si s'aprecia des d'aquí, que la textura del llibre reprodueix les escames de la serp, així que ja ho teniu, 3 motius per llegir Pitó de Guim Valls, un poemari increïble, de veritat, a veure si us agrada.